Què tenim en comú? A les illes mos entenem beníssim, ja es veu. Hi ha qui és llest, espavilat. Hi ha qui és asa, hi ha qui passa. Quan mos coneixen diuen que som interessats. En principi diuen que som agarrats. Som molt oberts. Quan mos coneixen ja mos timen. Que aproveches i no passa nada. Mos queixam però cada un mira per lo seu i ja està. Ja costa veure en terra de tanta brutor que hi ha. Jo sempre dic que estarà cap abans. Que jo sí som d'aquí. Sempre tens a Formentera com el teu jardí. Jardí només per fardar. Més ara com estan a Eivissa les coses. Que venen amistats, a Barqueta i cap allà. Que Eivissa ja no és el que era. Està brut per tot. Camines damunt plàstic. A mi m'agrada anar a Menorca. Jo hi he anat una volta. Ser illenc implica haver d'estar molt fart sempre. Haver d'aguantar els mals turistes. Que arribi l'estiu i haver de viure d'una altra manera. L'estiu mos ajunta. Trobar-nos pel carrer i parlar dels cotxes que mengen rotondes. I dels que cauen esport. Els de Menorca encara ho cuiden tot. Des que som d'Eivissa deuen riure. Estan fotuts. Temps que ja no lluitam junts. Sé que puedo hacer lo que me da la gana aquí. Això és un guirigall. Jo som Pitiusa, som de la terra i som de Balears. I no puc ser d'un altre lloc? Una llàstima. Ja no em sent orgullós de presumir-ne. I és una pena molt grossa. Menorca. Mallorca. Formentera. Eivissa. Anem apanyats. Some